Cauen prop d'un 80% les pernoctacions a apartaments turístics de les Balears aquest mes de juliol. Reberen el mes passat més de 66.000 viatgers. Són 226.000 manco que ara fa un any. La majoria, 42.000, han estat estrangers, amb una estada mitjana de 5 dies i mig. L'ocupació mitjana va fregar el 28% en aquest primer mes sense d'obertura d'aquests establiments després de l'inici de la pandèmia. I segons dades de l'INE, l'ocupació ha estat superior als establiments de turisme rural de Roda de les Illes d'un 36%. Al juliol varen rebre 21.200 viatgers, 24.000 manco que fa un any.